en la que estàvem fent l'anàlisi del minimax i de la podalfabeta, tal com havíem fet amb tots els altres algoritmes de cerca. Comencem per la complexitat en temps. En la complexitat en temps, en el minimax, penseu una cosa, en jocs considerem la complexitat comptant el nombre de nodes que necessiten ser avaluats en la funció heurística. Per tant, ens referirem només a les fulles dels arbres, que és on apliquem l'heurística. Doncs bé, en el minimax no tenim ni pitjor ni millor cas, tot és el pitjor cas. Per què? Perquè en el minimax hem d'avaluar totes les fulles. D'acord? Com que avaluem totes les fulles i considerem que aquesta P és la profunditat màxima que nosaltres hem decidit abans de començar, el nombre de fulles que té un arbre de profunditat P max, d'acord, és B elevat a P, i són totes les avaluacions que hem de fer. D'acord? A la podalfabeta, en el pitjor cas, és el minimax. En el pitjor cas, no podem res. I per tant, el nombre d'heurístiques que hem d'avaluar, el nombre de nodes que hem d'avaluar a l'heurística, també és B elevat a P max. D'acord? El que sí que es considera aquí és el millor cas. El millor cas, tot i que tampoc no s'adonarà sempre, sí que ens pot donar una visió de, a la pràctica, entre quins dos casos ens movem. Si el pitjor cas és B elevat a P, el millor cas és de l'ordre de B elevat a P mitjos. Aquestes dues fórmules les han calculades per inducció i si algú les vol veure, li puc passar l'article en què això es calcula. És, per al cas de que la profunditat sigui parella o la profunditat sigui senar, se calcula de diferent manera. Pel cas de profunditat parell, la complexitat és de l'ordre de B elevat a P mitjos, mentre que per profunditat senar és de l'ordre entre B elevat a P més 1 partit per 2 i B elevat a P menys 1 partit per 2. D'acord? Per tant, perquè ens fem una idea, a la pràctica, quan apliquem el minimax, ens trobarem entre B elevat a P i B elevat a P mitjos. Aquesta és la idea que ens hem de quedar. D'acord? Un punt allà al mig. D'acord? Que Déu-n'hi-do de la millora que pot arribar a fer la podalfabeta perquè en un problema exponencial reduir la profunditat a la meitat és una millora de complexitat molt alta, d'acord? Tot i així, repeteixo, ens quedarem segurament en un entremig, d'acord? Anem a parlar de l'espai. En el cas de l'espai, recordeu, tant minimax com podalfabeta són dos algoritmes que es basen en la cerca en profunditat. La cerca en profunditat són aquests algoritmes en els que l'arbre es construeix d'esquerra a dreta. Es cerca en profunditat. I quan construïm d'esquerra a dreta, el que fem és generar tota una columna de fils fins a les fulles, d'acord? I aquesta columna de fils, a mesura que l'anem processant, l'anem esborrant i l'anem fent córrer d'esquerra a dreta, com en totes les profunditats. Per tant, el nombre de nodes que tenim en una d'aquestes columnes és B per P i, per tant, és una complexitat de tipus lineal, d'acord? Perquè la generem a l'esquerra i l'anem desplaçant. El màxim nombre de nodes, doncs, que tenim a memòria és aquest. I això passa tant en el minimax com en la podalfabeta. Els dos tenen una complexitat lineal. La completesa era la propietat aquella que el que feia era analitzar si un algoritme ens garanteix que ens donarà la solució. D'acord? En el cas dels jocs, l'únic problema que podem tenir és quan en els jocs tenim la restricció del temps. Això passa sovint en els escacs, que tu has de donar una jugada en 2 minuts i tens una limitació de temps. Això pot ser molt important, no? Perquè, fixeu-vos, per la manera que se construeix el minimax, d'acord? És un arbre que el construïm, repeteixo, d'esquerra a dreta. Si construïm un arbre d'una profunditat massa alta pel temps que tenim, en el moment que el temps acaba, d'acord? Ens pot arribar en un moment en què tenim el minimax calculat per una part dels nodes, però ens queden alguns nodes pels quals encara no hem aplicat el minimax. Recordeu que ho fem d'esquerra a dreta, per a cada un d'aquests potser ja tenim el seu valor, d'acord? Però per aquests encara no tenim el seu valor perquè ha acabat el temps i aquests arbres no els hem acabat de processar. Què ens pot passar? Doncs que aquest node d'aquí ha de fer o bé el max o bé el min de tots els nodes del primer nivell. Si només n'han calculat una part i aquests dos no hi són,
la jugada que aquest seleccioni pot ser molt dolenta. D'acord? Per tant, pel fet de construir d'esquerra a dreta, si el temps ens para aquí, en un punt en què no hem acabat, el resultat pot ser molt dolent. Per tant, les limitacions de temps no ens poden permetre fer això. Val? Aleshores, en principi, els algoritmes tal qual com els hem vist, a una profunditat prefixada, si hi ha limitació de temps, podrien fallar. Aleshores, el que farem serà definir una nova versió del minimax i de la poda alfabeta que la veurem després, per poder tractar el temps. Si no hi ha limitació de temps, aquests dos algoritmes funcionen bé i sempre acaben, perquè no tenen camins infinits ni res de tot això. D'acord? I finalment, l'últim element que consideràvem els algoritmes de cerca és l'optimalitat. En cerca clàssica era fàcil de veure, no? Si la solució que ens donen és la millor o no. Quin significat té una solució òptima en jocs? Què és una solució òptima en jocs? És una solució que ens garanteix que sempre guanyem? Anem a veure un exemple. Anem a veure el problema dels llumins. En el problema dels llumins, us el vaig explicar, em sembla, el primer dia, quan us vaig posar un exercici. Diu, és un joc contra un adversari, que ho juguen dos, i considera que sobre la taula hi ha 23 llumins i que cada jugador pot agafar un, dos o tres llumins de sobre la taula. Guanya el jugador que deixa un llumí a l'altre. Amb altres paraules, perd el que només pot agafar un llumí. D'acord? Anem a veure què passa en aquest joc. Primera pregunta, aquest joc se podria fer amb un arbre, amb un algoritme del minimax? Tindria sentit? Què serien els nodes? Què serien les branques? Què serien els nodes? El nombre de llumins que hi ha sobre la taula, esteu d'acord? No? Començaríem amb 23, d'acord? I les branques serien el fet de que el jugador que li toca jugar n'agafi un, n'agafi dos o n'agafi tres. Si n'agafa un, en queden 22, si n'agafa dos, en queden 21, si n'agafa tres, en queden 20. Llavors vindria l'altre i tornaria a passar el mateix, o n'agafa un, o n'agafa dos, o n'agafa tres, i així successivament fins que arribéssim a un nivell en cada lloc. Per tant, en principi no hi ha cap problema, la ramificació és 3, els nodes són fàcils de representar i ja està. A algú se li acudeix una heurística per a aquest joc? Alguna heurística, alguna idea sobre com aplicar una heurística? Anem a veure els casos extrems, anem a veure els casos més baixos. Per exemple, quan a sobre la taula queden 5 llumins. Imagineu que jo acabo de deixar 5 llumins a sobre la taula. Què pot fer l'altre? L'altre en pot agafar un, en pot agafar dos o en pot agafar tres. Si n'agafa un, en quedaran 4 sobre la taula. Si n'agafa dos, en quedaran 3. Si n'agafa 3, en quedaran 2. He guanyat, no? El que n'ha deixat 5 sobre la taula guanya. Per què? Perquè si n'agafa l'altre un, llavors aquest en agafa 3 i en deixa un. I ha guanyat. Si l'altre en agafa 2, aquest que havia deixat 5 en pot agafar 2 i en deixa un, i si no, n'agafa un i en deixa un. Ja ha guanyat. D'acord? Per tant, el que en deixa 5 sobre la taula, l'únic que ha de fer és aquesta jugada i guanya. Sí? Ja tenim una idea de com va això. Deixar-ne 5 és bo. Algú té alguna idea més de que si hi ha algun altre número en el que també te pots garantir guanyar? Una idea? Anem a veure què passa si en deixo un 9 a sobre la taula. Si en deixo un 9 a sobre la taula, l'altre en pot fer 3, o 1, 2 i 3. Si l'altre n'agafa 1, en deixa 8 a sobre la taula. Si l'altre n'agafa 2, en deixa 6 a sobre la taula. I si no, en deixa 7 o en deixa 6 a sobre la taula. D'acord? Si fa això, ara vaig jo i diu, ja està, he guanyat. No? Per què?
perquè si en deixa 8, en trec 3 i en deixo 5 sobre la taula. Ja vi que si en deixo 5 sobre la taula, guanyo. Si en deixa 7 sobre la taula, jo n'agafaria 2 i en deixaria 5 sobre la taula. Si en deixo 5 sobre la taula, ja he guanyat, perquè sé el que he de fer per guanyar. I si en deixa 6 sobre la taula, n'agafa un i en deixo 5 sobre la taula. I he guanyat. Quin seria l'altre número que també guanyaria? 13. I què hauria de fer? Deixar-ne 9. I el següent? 17. Quina és la solució? Quants n'he de deixar sobre la taula? Bueno? El múltiple de 4 més 1. Si jo deixo sobre la taula un número de llumins que sigui un múltiple de 4 més 1, guanyo la partida, si segueixo aquesta regla. Val? En el cas de 23, doncs en deixaria 21. Intentaria deixar-ne 21 sobre la taula i me garantiria que aniria guanyant. D'acord? I aniria aplicant aquesta regla. Val? Això és el que en diem un truco, no? Si saps això, guanyes. O podríem dir, això és una solució òptima. Val? Si tenim una solució òptima, té sentit aplicar el minimax? Si has de fer un programa, no apliquis el minimax, aplica la solució òptima i sempre guanya la màquina. M'explico? Per tant, si en un joc tenim una solució òptima que ens garanteix guanyar, ja no té sentit aplicar ni minimax, ni por d'alfabeta, ni res de tot això. El joc deixa de ser joc i passa a ser un truco, el que li vulgueu dir. D'acord? La pregunta és, tots els jocs tenen això? Bueno, com a mínim el nostre cervell, segons quins jocs, no hi arriben a aquesta solució. Que és una mica simple, hi hem arribat fàcilment, d'acord? En general, potser hi ha jocs que tenen una solució òptima, però no la sabem trobar. Per tant, ens agraden els jocs dels quals no sabem la solució òptima. I són els jocs que té sentit jugar. I són els jocs que té sentit aplicar el minimax, perquè són jocs en els quals volem perdre el temps jugant. D'acord? Per tant, no té sentit parlar de solucions òptimes en jocs, perquè la que tens les solucions òptimes ja deixen de ser jocs i passes a fer una altra cosa. Passes a ser un trencaclosques o el que li vulguis dir. D'acord? Amb això acabem l'anàlisi d'aquests algorismes, i ara l'únic que ens queda és veure. Un cop hem analitzat tots aquests algorismes, encara ens queda una altra cosa, que és el que us he dit abans de la limitació de temps. Què hem de fer amb el minimax si volem que hi hagi una limitació de temps? És a dir, que tot i que hi hagi una limitació de temps, la resposta que doni sigui bona. D'acord? La proposta que es fa és el que en direm l'aprofundiment progressiu. I el que fa és, d'alguna manera, és molt simple. Simplement aplica el minimax a diferents profunditats i se guarda totes les jugades a diferents profunditats. Donarà la jugada que, quan s'acabi el temps, tingui calculada a la major profunditat possible. Aleshores, aquest és l'algorisme que teniu aquí, i la idea és la següent. Començo a aplicar el minimax per una profunditat mínima. Una profunditat que tinc garantit que segur que amb aquest temps l'acabo. Aquesta l'hem de ser capaços de calibrar. D'acord? Després, quan aplico aquesta profunditat mínima, això me donarà, pujarà uns valors, això me dirà la millor jugada és aquesta i la guardaré. Aleshores tornaré a començar, tornaré a aplicar el minimax a una profunditat Pmin més 1. Aplicaré el minimax, me quedaré en la jugada més bona d'aquest nivell de profunditat, d'acord? I m'encarrego aquesta i me quedo la nova. Per què? Perquè assumim que com més profund, més bona és la jugada. Com més profund l'hem calculada, més bé juga. Per tant, ens quedarem en la segona i així successivament, d'acord? Fins quan? Fins que s'acabi el temps. A la que arribi una interrupció de temps que me talli un arbre que no hagi acabat, me quedaré en l'última jugada que hagi pogut calcular a la màxima profunditat i de manera completa. D'acord? Ja us dic, que salvatge, no?
no? Sembla molt bèstia, no? Un algoritme exponencial així, d'acord? Que el repetim diverses vegades fins al final. Val? Anem a calcular el cost de tot això. Anem a veure de què estem parlant quan fem tot aquest cost. D'acord? Anem a veure què gastarà fer el minimax. Si el féssim a profunditat màxima igual a D, el cost que tindríem seria B elevat a D. És el màxim. No? Això seria el minimax. Si fem l'aprofundiment progressiu, anem a calcular què costarà per fer-lo a una profunditat de menys 1, una menys. Val? Anem a valorar cabal. Repeteixo, pel minimax calculem el nombre de vegades que avaluem l'heurística. Doncs en l'aprofundiment progressiu suposarem que el calculem per la profunditat mínima. Per la profunditat mínima més 1. Fins a arribar a profunditat de menys 1. Suposem que aquesta ens ha donat temps de calcular-la. D'acord? Per tant, aquí tenim a profunditat D això, a profunditat D menys 1, l'aprofundiment progressiu té aquest cost, aquesta suma. Val? Anem a calcular què val aquesta suma. Anem a calcular-la. Com podem calcular el valor d'aquesta suma? Tenim una fórmula per fer aquest càlcul. Això ho heu vist a batxiller o a ESO, que és el càlcul de la suma d'una progressió geomètrica. Us en recordeu de les progressions geomètriques? Eren aquelles progressions, eren aquelles seqüències en què cada element era l'anterior multiplicat per un número. És a dir, si això és A sub 1, A sub 2 era A sub 1 per R. A sub 3 era A sub 2 per R. I així successivament. Tinc un problema ara en els apunts, en els PowerPoints, que és que he canviat de versió de PowerPoint i a les equacions m'ha fet disbarats. Això havien de ser 3 punts, punts suspensius. M'està posant aquesta lletra. He vist que en el fitxer que he penjat avui també m'ha passat això, i demà intentaré canviar-ho, d'acord? Aquesta cosa haurien de ser punts suspensius, d'acord? Aleshores, tenim una progressió geomètrica, una progressió en què cada element és l'anterior multiplicat per R. Quan tenim una progressió d'aquestes, la suma se calcula amb aquesta fórmula. La suma d'una progressió geomètrica de n elements és A sub n per R menys A sub 1 partit per R menys 1. Sí? Ens la creiem, no la deduirem ara. Aquesta se suposa que l'heu deduïda quan heu fet ESO o batxiller, no ho sé. Anem a aplicar aquesta fórmula per calcular aquesta suma. El cost de l'aprofundiment progressiu. D'acord? Anem a calcular què val això aplicant aquesta fórmula. Fixeu-vos, això és la suma d'una progressió geomètrica, no? Perquè cada element d'aquests és l'anterior multiplicat per B. L'anterior multiplicat per B. Sí? Per tant, això és la suma d'una progressió geomètrica. El cost aquest de l'aprofundiment progressiu, si apliquem aquesta fórmula, podríem fer una aproximació i dir, perquè sigui més fàcil de calcular, i afegim termes com si comencéssim per P min igual a 0. I afegim una miqueta més, simplement perquè sigui més fàcil de calcular. M'ho invento. I afegim des de 1 més B elevat a 1, fins a B elevat a P min menys 1. Sí? Aleshores aplico la fórmula. Aquesta fórmula. El cost de l'aprofundiment progressiu és, doncs, A sub n per R menys A sub 1 partit per R menys 1. D'acord? B elevat a D menys 1 per B, la raó és B menys 1 per R menys 1. Si simplifico tot això, me surt que el cost de l'aprofundiment progressiu és B elevat a D menys 1 partit per B menys 1. Sí? Anem a comparar això amb això. El cost de l'aprofundiment progressiu és més petit, tot i que hi hem afegit coses, és més petit que el cost del minimax a profunditat D. Per tant, el fet d'aplicar l'aprofundiment progressiu, com a molt, ens pot fer perdre un nivell de profunditat. Veus? Mireu, si fem l'aprofundiment progressiu a D menys 1, el cost és B elevat a D menys 1 partit per B menys 1. Fixeu-vos, això és el del minimax, és B elevat a D. És menys costós l'aprofundiment progressiu a un
minimats a profunditat D. Això encara està dividit per B menys 1. M'explico? Per tant, el fet de fer l'aprofundiment progressiu que intenta evitar que ens agafin a mitges tintes i que la solució sigui dolenta, d'acord? Com a molt, si fem aquesta millora, ens treu un nivell de profunditat, d'acord? Que és considerem en general que és menyspreable, d'acord? Si tenim en compte que és una contribució grossa el fet de tenir la millor solució possible i que el temps no ens agafi sense haver acabat, d'acord? Per tant, aquesta millora o aquesta extensió que pot semblar una mica bèstia des del punt de vista de que és molt costosa, a l'hora de la pràctica tampoc ho és tant. Com a molt ens treu un nivell de profunditat. D'acord? Sí? I ara ja anem al final. És a dir, ja hem vist... Digues. Mira, el cos del minimax és què fem si ho fem directament a profunditat D. És quant de nodes tenim aquí, que són els que hem d'avaluar. Si fem l'aprofundiment progressiu, ens la juguem, diríem, assumim, per no jugar-nos amb el temps, calculem tot això, més tot això, menys tot això, d'acord? Per tots. Doncs, la suma de tots aquests nodes que hem d'avaluar, tot això sumat, és B menys una vegades més petit que la suma d'aquesta d'aquí. Per tant, si apliques l'aprofundiment progressiu i no tens sustos de temps, d'acord, el nombre, com a molt, perds un nivell de profunditat. És el risc que assumeixes. Pensa una cosa, estàs aplicant una poda alfabeta, si la poda fa bé, inclús potser tens temps d'acabar això. D'acord? Però no assumim cap risc de que ens trobi que no hem pogut agafar la millor jugada possible. D'acord? Per tant, la suma de nodes aquí és B menys una vegades més gran que la suma de totes aquestes juntes. Sí? Aquest és el tema. Això és el que volem presentar aquí. Que aquesta mesura, que pot semblar una mica bèstia, d'acord? En el fons te treu com a molt un nivell de profunditat. D'acord? I ara ja al final. Ara ja tenim tots els algoritmes, ja ho hem vist una mica tot. Ara heu de fer un programa que jugui a escacs, per exemple, o a dames que jugui bé. Com ho podem fer a partir de tot el que hem dit? A partir de tot el que hem dit és que sempre s'ha de trobar un compromís entre jugar ràpid i tenir una bona heurística, jugar bé. És molt important jugar ràpid perquè si l'algoritme va molt ràpid, podrà jugar molt profund. I si va molt profund, juga més bé. D'acord? I per altra banda, també és molt important que apliquem una heurística que juga bé i que conté el coneixement d'uns experts que siguin bons. D'acord? Per tant, és el balanceig entre aquestes dues coses. Si l'heurística, que vol ser molt bona, triga massa en calcular-se, aleshores podrem obrir menys nodes. D'acord? Per tant, és un compromís entre aquestes dues coses, la velocitat i la bona heurística. D'acord? Anem a veure algunes idees per fer que aquestes dues coses funcionin bé. En quant a jugar ràpid, hi ha dues coses vitals per poder jugar ràpid. Una, com representem el taulell, i l'altra és si són capaços de guardar taules de 3 posicions. Ara veurem què és això. Primer de tot, els taulells. Com se representen? Per exemple, en el cas dels escacs, que és el més complicat, no? Tu pots representar el taulell com se tocó la primera vegada, una matriu, i a cada posició de la matriu el tipus de peça que hi ha. És la manera més òbvia de representar el taulell. Ara bé, l'accés en aquesta pot ser bastant complicat, perquè hem de relacionar totes les posicions amb totes, etc. Hi ha una altra manera que també es fa, que és fer servir mapes de bits, representar els taulells a partir de paraules de la màquina. Per exemple, guardar una paraula de la màquina de 64 bits que contingui les posicions on hi ha els peons negres, on hi ha només els peons blancs, on hi ha els cavalls blancs, cavalls negres, alfils blancs, amb una paraula. En aquesta paraula li podem fer operacions lògiques, i podem fer operacions lògiques entre diferents paraules, i tot això se pot accelerar molt, perquè treballem a nivell de màquina. D'acord? Inclús el que es fa habitualment és combinacions híbrides.
estadístiques, de generar possibles moviments, etc. D'acord? Per tant, aquesta representació del taulell és una cosa que s'hi ha de pensar, perquè segons com la fas, millores o no millores. Segona cosa, transposicions. Si no t'hi pares a pensar una mica, potser no ho veus tant, però en un arbre de joc hi ha moltíssimes jugades repetides. Anem a veure que això en direm una transposició. Fixeu-vos. En un arbre, per un costat, podem tenir això. Aquí hi ha un moviment d'un peó cap a dalt. Aquí un cavall negre cap a baix. I aquí un cavall blanc cap a dalt. Sí? Aquesta jugada és el resultat d'aquests tres moviments a partir d'aquest node. Al costat hi ha un altre camí que és, en aquests tres moviments, fer-los en ordre diferent. Per exemple, primer el cavall blanc, després el cavall negre, després el peó blanc, al revés. Aquesta jugada i aquesta són idèntiques. Això és el que en direm una transposició. Una jugada idèntica que ve de simplement intercanviar l'ordre entre dos moviments. Sí? Podeu imaginar que coses d'aquestes en l'arbre està ple, perquè cada camí té diferents maneres de combinar tots els possibles moviments. D'acord? Això en direm una transposició. Doncs bé, què podem fer per millorar el rendiment del programa? Doncs aquestes transposicions, quan els calculem el minimax, aquí a sota li calculem un arbre a una determinada profunditat. I aquest subarbre ens puja un valor i aquest node té un valor que puja cap a dalt. Podríem, quan calculem el minimax aquí, el valor que dona, el podríem fer servir aquí, no? I fer servir el mateix valor i aquí baix no calcular l'arbre. Sí? Doncs això és el que es fa. Es calcula, s'implementa el que se'n diu una taula de transposició, una taula que diu per aquest node en concret, el node C, quan he aplicat el minimax a profunditat P, m'ha dit que el valor era B baixa. D'acord? Picant a l'arbre, aquí me trobo la jugada C. I aquí me trobo la mateixa jugada C i aquí me trobo la mateixa jugada C. Si tinc el valor guardat en una taula, quan arribi aquí aquesta C, vaig a la taula de transposició, em diu que dona C i ja m'he de calcular el subarbre que tinc a sota. D'acord? Problemes. Primer de tot, això només se pot fer si la profunditat d'aquí és més petita o igual que la profunditat a la que he calculat jo la jugada, perquè si no estaria baixant el rendiment. Recordeu, com més profund, més bona és la jugada. Si jo aquí, aquest arbre l'he calculat de profunditat P, i aquesta C aquí me la trobava aquí dalt, i li donava aquest valor B, estaria baixant el rendiment del joc, perquè l'estaria calculant a una profunditat més petita de la que puc. Per tant, això només es pot fer si la profunditat és igual o menor. Si no, no puc fer servir el valor. Ho veieu? I segona cosa, si la taula de transposicions que guardo creix massa, el rendiment comença a baixar, perquè si tot el temps anant a accedir a veure si aquell element és a la taula. Per tant, és una altra vegada un compromís. La mida d'aquesta taula i el rendiment i la velocitat que me dona. Això, aquí, a cada node tu li apliques el minimax, no? I què fas? Obres, apliques l'heurística i aquí te puja un valor. I aquest valor tu el retornes. Sí? És un procediment recursiu, no? Per aplicar el minimax aquí, l'aplico a cada fill, l'aplico a cada fill. Quan aplico el minimax aquí, d'acord? Si aquesta jugada és una jugada que després me torna a aparèixer, el minimax aquí sota donarà el mateix, perquè és la mateixa jugada. No pots quan el valor que he guardat ve d'aplicar el minimax a una profunditat més petita. És a dir, jo aquest valor és un valor que he calculat a profunditat P. Val? Si jo me'n vaig aquí i aquí tingués el C i substituís aquí amb el valor B baixa, estaria baixant el rendiment. Jugaria pitjor. Per què? Perquè ho he fet a una profunditat més petita de la que jo havia dit que faria. Una més gran o no? D'acord? Per tant, dues coses, a part de tenir en compte això, és sobretot la mida. Aquesta implementació, aquest és el típic cas en què se fan servir taules hash. Les
que vàreu estudiar el curs passat, no? Les taules hash són unes taules ideals per implementar taules de transposició. Feu el taulell i el taulell se codifica i la codificació de la taula hash ve directament del taulell, que és una representació complicada i que en la taula hash fas un accés molt directe. D'acord? Per tant, és una implementació ideal per taules hash. Ara bé, si la mida augmenta molt d'aquesta taula, si guardeu molt de resultats intermitjos, el rendiment comença a caure. Per tant, trobar una bona mida de taula de transposicions és essencial, perquè si no, us juga a la contra. Perdeu més temps gestionant la taula que la millora que us suposa invertir en fer taules de transposicions. D'acord? Per tant, per jugar ràpid, una bona representació del taulell i una bona gestió de les taules de transposició. Anem a veure ara les heurístiques. Sobre les heurístiques. Això dependrà totalment de la gent que dissenya la funció heurística i de si aquella gent sap jugar molt o no. D'acord? En general. Les funcions d'avaluació, quasi sempre, en jocs, són funcions que tenen aquesta forma. Donat un estat del joc, fem una suma ponderada d'una sèrie de termes que depenen de l'estat. I aquests termes depenen del joc. No? Per exemple, sempre hi sol haver un terme que calcula el material que té cada jugador. No? Quantes peces blanques, ho vareu veure en la tele, quantes peces blanques respecte a quantes peces negres. Això és el material. Quan totes les peces tenen el mateix valor, està bé, però quan no, com en els escacs, llavors els que dissenyen l'heurística ha de decidir una bona disposició de pesos per a cada peça. Jo aquesta la vaig trobar publicada en un llibre, no? Però l'habitual és que els que fan els jocs no els publiquen, aquests valors, no? Perquè els han arribat a trobar perquè tinguin una bona distribució, que juguin més bé. Doncs això normalment no ho trobes publicat, potser, no? Un altre terme, l'activitat de les peces, l'estructura dels peons, la seguretat del rei, etc. Hi ha moltíssimes coses a considerar pels que saben escacs que hi poden donar pesos, etc. En el cas de les dames, i això està tot publicat, aquest senyor, l'any 63 ja va fer un programa, ja us ho havia comentat, que va ser campió del món en dames. Va definir una funció heurística amb aquesta forma i va definir 26 termes diferents. Això està tot publicat, si a algú li interessa, també li puc donar el link, està tot publicat, hi ha un terme que avalua l'avantatge de peces, el material, la mobilitat, el control del centre. Vosaltres en l'hotel vareu fer una heurística que feia el control de les voreres en vez del control del centre, no? I donàveu pesos a les voreres. Aquí és el control del centre el que val. La capacitat d'avançament, les amenaces dobles, etc. Fins a 26 termes. D'acord? Què va fer aquest senyor? El que va fer que aquest senyor ho fes molt bé és que va posar la funció a jugar contra ella mateixa. I aquests pesos els va establir a base de jugar. Quan jugava bé, pujava aquella disposició de pesos, quan jugava malament un dels dos algoritmes, li baixava els pesos i en conseqüència. I va fer un programa que adaptava els pesos a la qualitat del joc que feia cada màquina o cada programa. D'acord? Llavors, l'ajust d'aquests pesos i la definició dels bons termes és el que fa que l'heurística sigui bona o dolenta. I això depèn dels que dissenyen el joc, el que saben jugar. D'acord? O la capacitat d'entrenament, també. I una última cosa. L'última cosa és el control de l'efecte horitzó. Els programes d'escacs que no fan això solen jugar malament. Solen fer disbarats de tant en tant. Anem a veure què és això. Aquest efecte horitzó és un defecte que tenen les heurístiques. En general, quan apliques el minimax, l'heurística l'apliques només a les fulles. I en les fulles, quan apliques l'heurística, te pots trobar al mig del que en direm una situació forçada.
acabo de matar una peça a l'adversari, d'acord? I això me dona momentàniament molt d'avantatge, però immediatament l'altre me'n mata dues a mi. Jo després potser ni aconsegueixo matar un altre, però ell també m'acaba matant. Llavors, són aquests trossos de jocs en què mato, mates, mato, mates. Saps què t'ho vull dir? I que momentàniament pot semblar que guanyes, però després perds. Doncs bé, si aquesta jugada està al mig d'una d'aquestes seqüències en què acabo de matar, ara em mataran i tot això, això genera un efecte indesitjat, perquè l'heurística valora molt positivament el que acaba de matar, però no valora potser que ara te mataran molt a tu. D'acord? I això genera un efecte molt dolent. Val? Per exemple, aquí tinc un exemple. Val? Una fluctuació de la funció heurística. Fixeu-vos, un estat en el que la torre s'acaba de menjar un alfil. Val? Tot seguit, la torre és menjada pel cavall. I tot seguit, la reina se menja el cavall. Són 3 moviments en què mates. D'acord? Fixeu-vos. Aquí hem aplicat una funció heurística. Això me va fer això és un exemple d'una memòria de treball, d'un treball final de grau, d'un noi que va fer amb mi un programa que jugava a escacs fa molts anys. D'acord? Aleshores va aplicar l'heurística, si aplica la seva heurística en aquest estat, donava menys 0,5, favorable al minimitzador. Després de matar, se'n va a l'altre extrem i l'heurística va al 4,5, totalment favorable en el maximitzador. I després de tornar a matar, l'heurística arriba a 1,0. D'acord? Si em paro aquí o aquí, me puc estar equivocant, perquè amb un moviment he passat de menys 0,5, favorable a un, a 4,5, totalment favorable a l'altre. I és possible que no sigui ni una cosa ni l'altra, perquè aquí llavors encara hi ha una altra peça que és morta i la cosa acaba amb un 1. D'acord? Per tant, en general, aquestes situacions forçades se detecten de la següent manera. Podem tenir casos en què tenim una fulla en què, per exemple, això, la funció heurística aquí val 5, aquí val menys 5, aquí val menys 10 i aquí val menys 3. Això seria un exemple d'una situació forçada. Aquí n'hi ha un que acaba de matar l'altre, d'acord? I el maximitzador sembla que s'ha disparat, mentre que els veïns són completament favorables en el minimitzador. D'acord? Quan passa això no és de fiar. Avaluar l'heurística aquí ens portarà a comportament dolents. Què es fa? El que es fa normalment és continuar on detectem una situació forçada, continuar l'arbre fins que arriba a una situació estabilitzada, en què tots els veïns tinguin pràcticament el mateix valor. D'acord? Perquè és que si no, ens pot passar que aquest 5 acabi pujant i sigui una opció completament errònia, perquè està al mig d'una situació completament inestable. D'acord? Repeteixo, els programes que no tenen en compte això, les situacions forçades a les fulles, solen jugar molt malament de tant en tant. De tant en tant sorprenen i fan una jugada